La crítica va ser unànime fa 4 mesos quan es va estrenar Pedra de Tartera a la Sala Petita del Nacional, una adaptació encertada d'una gran novel·la, magistral direcció i excel·lent treball d'interpretació. Molt en particular el d'Aurea Márquez, encarnant la protagonista absoluta, la Conxa. Pedra de Tartera explica 50 anys de la vida de la Conxa resumits en un encadenat ininterromput de petites escenes. Des que els pares massa pobres l'envien a viure amb els oncles fins que es casa, té fills, perd el marit a la Guerra Civil i deixa la terra per anar a Barcelona. La història amb la misèria, la guerra i el franquisme passen pel damunt d'un personatge resignat a sotmetre's. A jo també em preocupa el futur del país, la justícia. El futur? La justícia, a mi, totes aquestes paraules que dius em venen gran. No, Conxa, no. La Conxa se sent talment com una de les pedres de Tartera amuntegades a l'escenografia. La dona té molt poca capacitat d'acció, de decisió, on està tancada a les parets de casa, les 4 parets de casa, on és una mica, i en aquell temps, una mena de moneda de canvi. Una dificultat afegida per als intèrprets va ser la decisió de la directora pel que fa a la llengua. Una lingüista va exercitar en els actors i actrius, cap d'ells pallarès, una parla nord-occidental propera a la que s'empra en les dues comarques del Pirineu. Però he sentit que heu fet estofat de jabalí per la festa major. En aquestes dates havia de ser en cartell Desaparecer, amb Juan Echanove sota direcció de Calixto Vieito, que finalment es veurà durant el Grec. Amb un 91% d'ocupació i 15.000 entrades venudes durant la seva estada aquest hivern a la Sala Petita del Teatre Nacional, Pedra de Tartera era una candidata idònia per omplir aquest buit. Us ho ha explicat Víctor Giralt-Junama.